Neix el Barcelona Cercle de Negocis Ètics, una iniciativa que aposta per la creació d'empreses que no només obtinguin beneficis econòmics, sinó també socials. Els valors que volen servir de punt de partida d'aquest projecte són la sostenibilitat, la transparència i el compromís. Així és com ho assenyala David Esquimilla, periodista i comunicador i, a més, un dels promotors del Barcelona Cercle de Negocis Ètics. Algunes de les empreses que serveixen d'exemple d'aquesta nova iniciativa són la banca Triodos Bank, l'empresa de cosmètica natural Alquímia i Numintech, una corporació basada en tecnologia d'èxit. Tant elles com el Cercle de Negocis Ètics tenen en comú el compromís social, apostar per un negoci no només de dividends econòmics i pensar abans en la felicitat dels clients que els ingressos de l'empresa.